Doncs sí, ja hi tornem a ser aquí el senyor Manel Cabello i una servidora, la Marta Torres, per oferir-vos un cop més el nostre següent programa a Santa Coloma, La cultura és vida. I és que és així, a Santa Coloma vivim la cultura de molt, molt a prop i ens encanta informar-vos i apropar-vos a tots els nostres millors espectadors, vosaltres. Així és, Marta, així, apropar-los i explicar-los tot el que passarà, el que ha passat, però no m'enredaré. En aquest programa de Santa Coloma, La cultura és vida, del nostre canal Iconograma, tindrem a la Maite Martín. Yeah. La inauguració del refugi, que ja veureu què és. A més, com no podia ser d'una altra manera, tindrem tot el recull de totes les activitats, és a dir, l'agenda cultural de Santa Coloma de Gramenet. Doncs dit això, Manel, només queda... Comencem! Doncs vinga, Manel, per què no comencem pel principi? Així és, anem a donar pas a l'agenda cultural d'aquest mes de març i el mes d'abril. A l'Auditori Can Roig i Torres, el 17 de març a les 19 hores tindrem el concert 3/4 Música Soviètica. El 30 de març a les 7 del vespre podreu gaudir del concert Àlex Alguacil Goyescas. Del 24 al 30 de març, la 5a mostra Music and Rock. Al Teatre Segarra, el 16 de març a les 8:30 del vespre, podrem gaudir de l'obra de teatre Levantaos desde dentro, del col·lectiu Premós. El 17 de març a les 19 hores, espectacle de dansa Pars, de Juan Ramírez. Dansa metropolitana. El 18 de març a les 19 hores, concert Pureza y Solera, de Jerónimo Maya, Festival Flamencón. El 22 de març a les 6 de la tarda, la Gala de l'Esport. El 22 i el 23 de març a les 7 i 7:45, Vanishing Act, performance vinculada a l'exposició de Can Cisteré a la Sala Miquelet. El 24 de març a les 8 del vespre tindrem l'espectacle de dansa Cowards, d'Àngel Duran, dins de la dansa metropolitana. I en aquesta ocasió tenim el gran honor de presentar-vos a una de les artistes, compositora, cantant del flamenc a nivell nacional, a nivell internacional reconeguda. Ella va néixer a Barcelona, ja li han concedit la medalla d'or de les Belles Arts, estem parlant ni més ni menys que de Maite Martín. Així és, Marta, la Maite Martín. A més, la tindrem aquí a Santa Coloma el 25 de març, al Teatre Segarra a les 8 de la tarda, dins del marc del Flamencón, un festival referent dins del flamenc nacional. Doncs, dintre vídeo. Torna un any més al Festival Flamencón a Santa Coloma. Consolidat com un dels festivals de referència del panorama flamenc, aquesta nova edició ens ofereix un amplíssim ventall de concerts i actuacions, tant a l'aire lliure com pels principals teatres i espais culturals de la nostra ciutat, entre els quals destaca el de l'artista barcelonina Maite Martín, una de les cantaores de més prestigi en el panorama actual del flamenc, que tindrà lloc el 25 de març a les 8 de la tarda al Teatre Segarra. Maite Martín posseeix l'aval del reconeixement dels crítics, la aquiescència col·lectiva de l'acció i un interessant feix de premis. Però el reconeixement més estès li arriba de la mà del públic, que aprecia el seu cant preciosista i serè, ple de matisos. Esperem que gaudiu molt d'aquest gran concert. Dins del Flamencón, el 26 de març a les 19 hores tindrem l'espectacle de dansa Medea de la companyia Antonio Mas. Que important és el Flamencón per Santa Coloma, Marta? Som molt flamencos aquí. Molt, molt, molt. Ens encanta tots els artistes que venen al Flamencón. Les persones que anem a veure i viure al Flamencón. I també les persones que han creat aquest festival del flamenc tan important. A més de la Maite Martín, hi ha un munt d'artistes de moltes disciplines dins del flamenc que no us les podeu perdre. Exactament, Manel. Tenim una altra disciplina, que és la dansa, i en aquesta ocasió, el dia 26 a les 7 de la tarda, tindrem l'espectacle Medea, que és una peça
que recull els moments més culminants de la dansa espanyola del segle XX, i això ve de la mà de la companyia d'Antonio Márquez. No us ho podeu perdre. I sense deixar de banda el Festival Flamencón, el dia 26 de març a les 7, la companyia Antonio Márquez presentarà Medea, una coreografia mítica i un dels moments culminants del repertori de dansa espanyola del segle XX. Un èxit mundial de la dansa clàssica espanyola, reconegut amb el Premi del Públic del 25è Festival de Jerez 2021. L'obra, que compta amb un elenc de 23 artistes en escena, portarà al Teatre Segarra la música de Manolo Sanlúcar, la coreografia del mestre José Granero i el llibret de Miguel Narros, referent absolut per a ballarins i coreògrafs d'arreu. No us ho perdeu. Del 28 al 30 de març, camí a l'escola del Teatre Escolar. En el Centre d'Art Contemporani Can Cisteró, fins al 26 de març, l'exposició Santaco 10 anys de blues recordant en Sergio Mas. I fins al 23 d'abril, Vanishing Act, tindrem l'exposició fotogràfica de Jordi Vidal a la sala 1. El 23 de març a les 19 hores al Museu de la Torre Valldovina, la inauguració de l'exposició temporal Què mengem avui? Amb la presència de la cuinera Ada Parellada i l'antropòloga Agnès Villamor. El 18 d'abril a les 7 del vespre, la presentació del llibre Una casita en el río de Genaro Vilagrasa. I en el Molí d'en Riber, el 19 de març a les 12 hores, Otempodis Erza, dansa metropolitana. I el 19 de març a les 12:30 del migdia, per gaudir de la dansa metropolitana, tindrem Los Perros, Let Siluet, Marcos Morau. En el Mercat de Segarra, el 25 de març a les 12 hores, carrer Dansa, dansa metropolitana. I a la Biblioteca Central, el 16 de març a les 6 de la tarda, torneig de jocs. El 21 de març a les 6 de la tarda, Club de Lectura Infantil, Els Gromets, una nit bestial. I el 23, a les 6 de la tarda, Club de Lectura Infantil, Les Corsàries, el noi que nedava amb les piranyes. El 24 de març, a les 18 hores, el taller infantil Secrets Gegants. El 27 de març, a les 6 de la tarda, 5a mostra Music and Roig. A les 6, hora del conte, Little Winds i Metalets, grups de vent. I a les 19 hores, Sea Strings. El 17 de març, a les 18 hores, taller de manualitats Secrets Gegants. 20 de març a les 6, l'hora del conte, L'Or Transparent. I a la Biblioteca de Singerlin Salvador Cabré, el 16 de març, a les 18 hores, l'hora del conte. El fantasma de les calces foradades i el vampir perillós. I amb la 5a mostra Music and Roig la tindrem el 16 de març també a les 6 de la tarda. El 17 de març, a les 7 de la tarda, cinema d'adults, Cerca Betty. I també cinema familiar, Cantadors, el 18 de març a les 11. I el 22 de març, a les 5:30 de la tarda, el Club de la Lectura Infantil Xarrapeta, Violeta i el misteri de la mòmia. Una vegada més, l'hora del conte, vet aquí un mocador el 23 de març a les 6 de la tarda. I dins de Docs Barcelona, el 24 de març a les 7 de la tarda tindrem Enlloc com a casa. Un escape book el 28 de març a les 6 amb Alicia al País de les Meravelles. El 28 de març a les 19 hores tornem amb el Club de la Lectura. 2 taüts negres i 2 de blancs, de Pep Coll. I el 30 de març a les 6 de la tarda, la 5a mostra Music and Roig, a les 6, l'hora del conte, ensemble de clarinets i trastets, i a les 19 hores, acordats. Dins del cinema d'adults, el 31 de març a les 19 hores, El Método Williams. I per la família, l'1 d'abril, a les 11 del matí, Bob Esponja, un héroe fuera del agua. El 18 d'abril, a les 18 hores de la tarda, Experiències literàries, on s'uneixen lectura i joc. I el 20 d'abril, a les 6 de la tarda, tornem amb l'hora del conte, L'arbre del senyor Saún i les bruixes d'Arlet. El 21 d'abril, a les 19 hores, cinema d'adults, Delicioso. I per tota la família, el 22 d'abril a les 11 del matí, Los tipos malos. El taller infantil del 25 d'abril a les 18 hores és Collage de fulles i flors. El 25 d'abril a les 7 de la tarda podrem gaudir del Club de Lectura Modelos de Mujer d'Almudena Grandes. I el 26 d'abril, a les 5:30 de la tarda, el Club de Lectura Infantil Xarrapeta, Quin fàstic de fama. Un altre cop l'hora del conte, el 27 d'abril a les 6, Bèsties amb 4 potes o I més. el 28 d'abril a les 19 tornem amb Docs Barcelona, Memòries
del Tsunami. I ja a la Biblioteca del Fondo, el 15 de març a les 5 de la tarda, podrem gaudir d'un laboratori de lectura Joc de Formes. A les 5:30 del dia 21 de març tindrem la cuina del Ramadà. I ja el 21 de març a les 7 de la tarda tornem amb el Club de Lectura Tastets de Lletres, Pan de limón con semillas de amapola, de Cristina Campos. I el 24 de març, a les 5:30 de la tarda, l'Hora del Conte i taller. 28 de març, 6 de la tarda, 5a mostra Music and Roig. A les 6, l'Hora del Conte, Grup Pau. I a les 7, Fisar i Acordats. El 30 de març, a les 17 hores, tindrem taller de jocs de taula. I a l'11 d'abril a les 5:30 de la tarda podrem gaudir d'un taller de cuina familiar, cuina de Setmana Santa, mona de Pasqua. El 12 d'abril, a les 18 hores, taller de cuina per adults. Buffetel Fish, pastís de peix i sopa d'alls. I amb el Club de Lectura, el 18 d'abril a les 7 de la tarda, Tastets de Lletres, un cementiri de llunàtics, de Ray Bradbury. El 24 d'abril, a les 5:30 de la tarda, Hora del Conte Especial, amb Boom i el llibre màgic de les fades. Tindrem una conferència, Francesca Bonmaison, la passió per difondre la cuina, el 26 d'abril a les 6 de la tarda. Passem a la Biblioteca de Can Peixaguer. El 15 de març, a les 17:30, l'Hora del Conte, l'Olla dels Contes. Club de Lectura, Bruno, jefe de policia, el 28 de març a les 6 de la tarda. El 29 de març, a les 18 hores, tornem amb la 5a mostra Music and Roig. A les 18, l'Hora del Conte, Little Wings i Ensemble de Clarinets. I a les 19, Sistrings. Escolta, Manel, tu tenies idea de que a Santa Coloma hi havia un refugi antiaeri? Havia escoltat campanes. Oh. El que sí que he escoltat és que han fet una iniciativa per tornar-lo a obrir perquè totes les persones de la ciutat, incloses les que no són de la ciutat, puguem visitar-lo i recollir tota la informació necessària. Doncs sí, tindrem diferents franges horàries perquè els visitants puguin accedir-hi, però millor us ho expliquem. Durant la Guerra Civil, la Torre Valldomina va ser requisada i convertida en seu del Comitè de Defensa de Gramenet del Besòs. A finals de 1936 s'hi instal·là la Comissió de Proveïments i, més endavant, el Servicio Fotográfico de la Subsecretaria de Aviació del Ministeri de Defensa Nacional. Allà, aprofitant un antic hipogeu excavat a l'edat mitjana, es va habilitar un refugi antiaeri. Ara, aquest refugi, del tipus de galeria de mina, s'ha museïtzat amb la finalitat d'apropar als visitants al temps de la Guerra Civil, en concret a la Guerra de Gramenet del Besòs. A partir del 19 de març, el refugi es podrà visitar, prèvia inscripció a grameticket.cat, tots els dissabtes i diumenges en 3 franges horàries diferents, a les 11, a les 12 i a la 1. Al mes d'abril també es podrà visitar cada dimarts a les 5, a les 6 o a les 7 del vespre. La iniciativa d'obrir el refugi antiaeri i incorporar-lo al patrimoni visitable de Santa Coloma s'ha d'entendre com una peça essencial per conèixer la història més recent de la població. I altres activitats de les que podrem anar gaudint, com per exemple el 18 de març de 10 a 7 del vespre al Parc del Can Sam, la canallada, inflables, jocs infantils, xocolatada, organitza Colla de Castellers Laietans. El 16 d'abril, a les 12 hores, a la plaça del Barri Llatí, la Diada Castellera de la Primavera, organitzada per la Colla de Castellers Laietans. I, evidentment, el 23 d'abril, tot el dia, a la plaça de la Vila, Diada de Sant Jordi. Dins del festival Music and Roig, el divendres 24, a l'Auditori tindrem musical Matilda a les 20 hores. A l'Aula 11 de Can Roig i Torres tindrem la 9a setmana del piano a les 5 i la 9a setmana del piano a les 6:30. Al vestíbul de l'Auditori tindrem el concert de bateria a les 17 hores. I el diumenge 26 a l'Auditori tindrem el musical Matilda a les 12:30 del migdia. Us explico el que tindrem el dilluns 27 en les diferents localitzacions. A l'Auditori, a les 5:30, la 9a setmana del piano. A les 6:30, aula d'extensió universitària, trastets i corda fluixa. 7:30, orquestra B. 8:30, orquestra A. Aula 11. A les 5:30, música de cambra. A la plaça de la Vila, a les 6:30, Maria Canals porta cua. I ja a la Biblioteca Central, a les 6 tindrem l'Hora del Conte, Little Wings i Metalets, i a les 7, Silver and Black i grup de metalls. El dimarts 28, a l'Auditori,
tindrem la 9a setmana del piano a les 5:30, Six Strings a les 7 de la tarda i Silver and Black a les 19:45 i l'Orquestra A a les 20:30. Dins de l'aula 11, els nostres solistes a les 5:30, la xerrada col·loqui amb el pianista Àlex Alguacil a les 19 hores i ja al Centre Cultural La Ciba tindrem les dones compositores de l'Aula de Cant a les 17:30. Al Museu Torre Valldovina, la música de cambra a les 18:30 i a la Biblioteca del Fondo, l'Hora del Conte amb Grupau a les 18 i Fisar i Acordats a les 19 hores. Dimecres 29, a l'Auditori 5:30, 9a setmana del piano, 6:30, Grupau i Metalets. Aula 11, a les 5, els nostres solistes, i també ho tindrem a les 6, a les 7 i a les 8. Al Centre d'Art Contemporani Can Cisteré, a les 6, corda fluixa, i 6:30, orquestra B. I ja a la Biblioteca Can Peixauet, a les 6, l'Oda del Conte Little Winds i ensemble de clarinets. A les 7, Stringis. El dijous 30 tindrem concert a mida a les 6, concert de temporada musical amb Àlex Alguacil a l'Auditori. Música de cambra a l'Aula 11. L'Hora del Conte, ensemble de clarinets i trastets a les 18, acordats a les 19, tot això a la Biblioteca de Singerlin. A més de totes aquestes activitats, tindrem el Paraula de Santa Coloma. Presentacions de llibres, exposicions, obres de teatre, recitals i moltes activitats a les nostres biblioteques. Per més informació podeu clicar al PDF que us deixem a la descripció més a baix. Doncs fins aquí el nostre programa, que ha estat ple de moltes coses, que esperem que gaudiu, que esperem que ens les expliqueu i, sobretot, que tornem-hi a ser el mes vinent. Segur que heu agafat paper i bolígraf i heu anotat totes les coses que passaran a Santa Coloma i ojalà que ens trobem en alguna o en totes. Us diem adeu des de... A Santa Coloma, la cultura és vida!